Hola, nens i nenes. Hola, com esteu? Doncs la Jana i jo aquests dies buscàvem un conte per poder explicar-vos i vam recordar-nos d'un que llegim sovint, que són diferents contes d'aquí, De la fada de menta. la Fada Menta. I el llibre es diu El llibre de les emocions per a nenes i nens. De tots els contes que hi ha dins, hem escollit un, que es diu Mala sort o bona sort. Mala sort o bona sort. Saber buscar la part positiva en les situacions negatives. L'Ona surt de l'escola molt contenta. L'àvia l'està esperant i la nena es llança amb força als seus braços. «Demà anirem a l'aquàrium», diu. L'àvia sap que a l'Ona li agraden molt els animals, així que es fa càrrec de la il·lusió que li fa. Quan va cap a casa, l'Ona mira al cel. «No plourà demà, oi, àvia? Han dit que si plou no sortirem i ens quedarem a l'escola». «No, em sembla que no. Farà bon temps i podreu anar-hi». Al vespre, l'Ona demana als pares que posin el despertador més d'hora que mai, per no arribar tard a l'escola. No vol perdre l'autocar de l'aquàrium. L'Ona es prepara les coses per a l'endemà i se'n va al llit. Li costa molt adormir-se. Està nerviosa de tantes ganes que té de veure animals d'aigua. No es pot estar quieta al llit. S'aixeca perquè té set i es torna a aixecar perquè té mal de panxa. «Ona, no t'ho vull tornar a dir», l'avisa la mare. «Fica't al llit i no et llevis més». Per fi l'Ona s'adorm i somia amb els taurons i els dofins. Sobretot els dofins. Salten i passen per dins d'un cercle i fan piruetes i tot d'una un dofí vomita. I l'Ona es desperta amb el llit ple de vòmits. «On dia», pensa l'Ona, «soc jo qui ha vomitat i no pas un dofí?» «Mare!» La mare entra amb els ulls mig tancats a l'habitació de la nena. «Oh, Ona, vine!» La mare l'agafa i la porta al bany. L'Ona té més ganes de vomitar. Quan acaba, la mare la neteja. «Ui, estàs molt calenta!» La mare li posa el termòmetre i, mentrestant, li fa el llit amb llençols nets. «A veure», diu la mare i agafa el termòmetre. Se'l mira i fa mala cara. «Ai, Ona, tens febre». L'Ona tremola, no pas per la febre, sinó de por de perdre's la sortida escolar. «Podré anar a l'aquàrium?» «Ja ho veurem demà al matí. Si tens febre, no». I l'endemà l'Ona té molta febre i continua vomitant. Al damunt, la mare ha d'anar a treballar. L'àvia tampoc pot anar a quedar-se amb ella i han de trucar a la Glòria, que li farà de cangur. L'Ona plora desconsoladament. «Vull anar a l'aquàrium!» «Ho sento, Ona, però no pot ser. No vull que te'n vagis a treballar». «Me n'he d'anar». «No vull quedar-me amb la Glòria». «Petita, t'hi has de quedar. No tenim cap altra solució i la Glòria t'estima molt». L'Ona es queda al llit plorant. Fa una bona rebequeria. La Glòria s'acosta per tranquil·litzar-la, però no serveix de res. L'Ona clava puntades de peu i crida i plora i treu mocs. «Apa, quan estigui calmada tornaré a l'habitació», diu la Glòria. I la deixa sola. L'Ona somica i es queixa. «Quina mala sort, quina mala sort!» «I doncs, per què tens tan mala sort?» L'Ona mira per damunt dels llençols i veu la fada menta. La fada vola fins al coixí de l'Ona. «Tinc mala sort perquè estic malalta i no he pogut anar a l'aquàrium». «Mala sort? Bona sort? Qui ho sap?» «Què t'empatolles, menta? No entens res de res, tu, oi? Això meu és mala sort». L'Ona es posa a plorar encara més fort. «Em penso que tu mires malament. I com vols que m'ho miri? M'he perdut els dofins». La fada fa una tombarella damunt dels coixins. Després s'alça i vola fins a l'alçada dels ulls de l'Ona. Es polsa les mans i un munt d'estrelletes verdes es posen damunt les parpelles de la nena. «Mira-t'ho bé, reina, que les coses no són ni bones ni dolentes, només són com nosaltres les volem veure. Estar-se a casa i no poder anar a l'aquàrium no té res de divertit, és un fàstic». «Oh, i tant que sí. Primera cosa, la mare t'ha deixat preparada una poma al forn.
que tant t'agrada. Sí, doncs a l'aquàrium no l'hauries pogut menjar. I segona cosa, la Glòria és una gran especialista en animals, especialment en dofins i balenes. Per què no la crides i li ho preguntes? La Glòria ha sentit que l'Ona la crida i ha arribat de seguida. Vols saber coses de dofins? Te'n puc explicar una bona pila. Aleshores, la Glòria treu l'Ona del llit, l'abriga bé i la du davant de l'ordinador. Juntes busquen fotografies de dofins i de balenes. S'hi passen al matí. La Glòria li explica una pila d'històries sobre aquells animals. I al migdia l'Ona es pren la poma, que està per llepar-se els dits. I a la tarda fa dibuixos de dofins i la Glòria li ensenya una cançó d'una balena i un dofí que són amics. I quan arriba la mare, l'Ona li explica que s'ho ha passat molt i molt bé. Així, no estàs trista per no haver pogut anar a l'aquàrium? No, mare, estic contenta. Quan se'n va a dormir, pensa que ben mirat ha estat una sort no anar a l'aquàrium, perquè així ha pogut sentir tot el que la Glòria sap dels animals i ha après un munt de coses interessants. S'ho ha passat pipa. La fada menta apareix, giravoltant molt i molt de pressa. Ho veus, Ona, com jo tenia raó? La bona sort o la mala sort no existeixen. Tot depèn de la manera com cadascú es mira les coses. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. Aquest llibre, el llibre de les emocions per a nenes i nens, que explica els contes de la fada menta, el podreu trobar a la biblioteca. Que tingueu un bon dia.